L'hem desempolsat, aquest espectacle, perquè creiem que és un espectacle de llenguatge forero molt pur. És a dir, penseu que aquest espectacle, encara que tingui 20 anys, es va fer que no hi havia ni telèfons mòbils, ni webs, ni punyetes d'aquestes. I després aquí, una de les bases del llenguatge forero és aquesta relació de l'actor amb el material, no? O sigui, el parlar a través del material. I vèiem que realment aquest espectacle estava molt acord ara que el públic i tothom només veu el món a través d'una pantalla. Doncs aquest no, aquest encara és un espectacle per viure-ho.